Hola, me llamo Irene y hoy os quiero enseñar un libro que se titula Los despistes de Matías. Es una lectura de una abuela y Matías que siempre, cuando tú le decías algo, se le olvidaban las cosas. Y también a un día Matías le dolían las muelas y no lo quería decir a sus padres. No os voy a contar nada más porque quiero que os lo compréis, que seguro que os va a encantar. A mí me ha encantado y espero que a vosotros también. Adiós. Hola, em dic Marta, el meu curs és tercer de les esclaves de Benirredrà i avui vaig a contar-vos un llibre que es diu Amic Fidel busca casa i es tracta de que un gos toy estava en una tenda de mascotes i els seus germans també i els seus germans els van vendre tots i a Toy no, perquè diuen que era molt lleig i que tenia l'orella caiguda i també un xiquet estava molt interessat per ell i va vindre amb la seva mare i li va dir que no podia comprar-lo i el xiquet es va enfadar i la mare lo va explicar i ho va comprendre. Després va vindre una altra família a comprar-lo que no tenia que haver-lo comprat perquè se'l van emportar a casa i l'abuela deia que era molt lleig i el nano deia que tenia l'orella caiguda i els ramats el van abandonar al bosc i va passar fam, fred i set. I si voleu veure com continua este llibre teniu que llegir-lo. Jo el recomano moltíssim i m'agrada molt. El meu nom és Maria i vaig a recomanar-vos un llibre que es diu La nit dels animals. De l'autor d'aquest llibre es diu Agustín Fernández. Aquest llibre es tracta d'una xiqueta que es diu Raquel es va quedar sola a la seva casa i li van entrar ganes de dibuixar i va veure una llibreta i va dibuixar un caragol i va cobrar vida. Si voleu saber més d'aquest llibre, a què espereu llegir-lo? Este libre es de Un tío a casa. El autor es de un Andreu Monforte. Es tracta de que Andreu i la seva família una nit son pare sagament li contava la història del seu casament. De sobte, l'animalot apareix a la seva habitació i s'inflena